Desde esta plaza, Juan Antonio Benlliure, junto a este centenaris i real de les Ànies, volem donar-vos les gràcies per estar així tots junts un any més. Ja en són 6 o 7? 8 certàmens els que celebrem amb el d'avui. La Junta Major de Setmana Santa Marinera de València sempre del costat dels que marquen el ritme de les nostres processons. Les bandes de cornetes i tambors des dels orígens de la nostra festa sempre han estat presents amb nosaltres, acompanyant-nos cada any. És per això que cada exercici Setmana Santa la Junta Major vol rendir un xicotet homenatge a 3 bandes, a 6 bandes de la nostra província. Disciplina, sí senyor. ¿Verdad que sí, Mario? Disciplina, és el que diria Mario. I Mario té molt que veure en la banda que veia ara, en la banda CIO València. La banda de cornetes, gaites i tambor de CIO va ser fundada en 1956 en el barri de Russafa. Es va dissoldre l'any 1992 i va tornar a unir 25 anys després per a celebrar el 60 aniversari de la fundació de la banda CIO Oscurs de València. Va donar un fabulós concert d'hora i mitja en el Palau de la Música de València, del que donem fe. Des d'aquell dia, la banda ha seguit activa, com podeu comprovar. Està composta en aquest moment per 55 components. El seu director, don José Luis Binet Luján. Una abanderada, 23 cornetes, 8 gaites, 18 tambors i 5 timbals. Van interpretar les següents marxes. San Quintín, arreglo caballería en corneta, les gaites Pastoriza, paso doble de Mayou y buixos verdes, arreglo de la salve, marchas procesionales San Benito y Dos Mato, la montaña, la danza del oso y andro y para finalizar unes estrofes del himne de València. Avant la banda CIO Oscurs de València.
Esplèndid per sempre tots els components de la banda Tio Òscar de València. Sense dubte, falta un component molt especial en esta banda. I ell és Don Mario Sebastián Dols. Demanem també la presència a altra volta del senyor president Francisco Carles Salvador, del delegat de festes Juan Antonio Picazo. Allí davant, mos posen ahí davant la gent. Bueno, pues ¿qué podemos decir de esta persona? Ha sido nuestro padre musical y todo se dice en una palabra: disciplina, formación, uniformidad. No se puede decir nada de esta banda y de esta persona que nos ha enseñado todo eso. Por eso la Junta Mayor le hace un homenaje. Le paso la palabra a nuestro presidente Paco. Bueno, com una vegada més, pues, ha dit abans, enguany ha recaigut en estas dos persones, y Mario, para mí, creo que nos conocemos cuando yo tenía pelo, mucho pelo, muchos años, y creo que la decisión que ha tomado la Junta creo que es apropiada en la persona y tu forma de ser. La Junta Mayor de la Semana Santa Marinera, en agradecimiento por su labor desinteresada a don Mario Sebastián López, Semana Santa Marinera 2018. Enhorabona, Mario, te ho mereixes. I un fortíssim aplaudiment per a don Mario Sebastián Dols. Bueno, vamos a ver. Muchísimas gracias a este público que por lo menos viene a oír nuestras bandas, y dar las gracias a las hermandades, a todas las cofradías de aquí de la Semana Santa Marinera, y luego dar una enhorabuena a los componentes de la banda, que sin estar yo presente siguen haciéndolo igual o mejor que cuando yo estaba. Muchas gracias a todos. Tot un referent, don Mario. Despedim amb un fortíssim aplaudiment a la banda de cornetes i tambors Tio València. I que continueu units molts anys. Alegrem molt que estigueu units. I ara, abans de finalitzar l'acte, demanem la presència del representant i el banderí d'una de cada de les bandes que avui ens han acompanyat. Nostra Senyora del Rosari, d'Alberic, Penitència i Passió, banda de cornetes i tambors Mislata, des del Cabanyal, la Verge de Dolors, des de Paterna, Nostra Senyora del Redentor La Coma, i també Tio Òscar de València. Ves que s'ha dormit la gent. A veure, eixe aplaudiment per Nuestra Senyora del Rosario, d'Alberic, Penitència i Passió, Mislata, Dolors del Cabanyal, La Coma de Paterna i Tio Òscar de València. volem que el nostre president els doni a cada una de les bandes que avui ens han acompanyat un xicotet reconeixement per a que sempre tinguem present el dia d'avui. Senyor don Francisco Carles Salvador. Bueno, yo antes de donar este premio merescut, este pergamino,
a estas bandes. Des d'ací vull dir-vos que vos agraïs de tot cor este reconeixement i este recolzament que heu fet a la Setmana Santa. Jo soc l'últim any que vaig estar així. Vull despedir-me de vosaltres, tant com del públic aquí present, perquè no me'n puc presentar a més actes de la Junta Major com a president. Estaré a la Setmana Santa com estar, però vull manifestar-me el vol d'agraïment en la meva persona per el recolzament que heu tingut a aquesta Setmana Santa i a aquest Consell de Govern. Moltes gràcies i a moltes a tots. A tu, Carles. La Junta Major de Setmana Santa Marinera de València, en agraïment per la seva participació a l'edició número 8 del certamen de bandes i cornetes de tambors, a banda, cornetes i tambors, Nostra Senyora del Rosari d'Alberic. També a la banda de cornetes i tambors, Penitencia i Passió. Li donem les gràcies per haver-nos acompanyat a la banda de cornetes i tambors Mislata. A la banda de cornetes i tambors, Verge de Dolors. Banda de cornetes i tambors, Nostra Senyora del Redentor, la Coma de Paterna. I per últim, la banda de cornetes i tambors, gaites i tambors, perdó, Cío de València. I ara sí, abans de despedir-nos, un fortíssim aplaudiment per a totes elles les bandes que avui ens han acompanyat. Bueno, se me ha olvidado donarle muchas gracias a Juanvi y a Carolina por estos años continuamos, que yo creo que ells son una gran part para que faci tot bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per estar així. Moltíssimes gràcies i fins l'altra.
Yo no sé qué está pasando.